Segons explica la gerent de l'entitat, Esther Comelles, també s'ha aplicat una retallada del 20% en el finançament dels sous dels tècnics d'acompanyament, un fet que agreuja encara més la situació. Des de la Fundació s'han adherit a la demanda del DINCAT. DINCAT és l'associació que ens agrupa totes les entitats, que representa 93 centres especials de treball, 10.000 llocs de treball amb persones amb discapacitat a tot Catalunya, que demana al Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya que pagui amb el termini més breu possible aquests diners que deu per a tots aquests sous, que arreu de Catalunya es quantifiquen en 153 milions d'euros. Només al Berguedà, la Fundació La Llar acumula 400.000 euros pendents de cobrament. L'entitat reconeix que havia estat prudent i disposava d'una reserva de tresoreria per possibles impagaments, però que aquests fons s'estan esgotant mentre l'any avança i arriba la paga extra de Nadal. En el nostre cas, si no arribés i no tinguéssim suficient tresoreria per afrontar les nòmines, demanaríem un crèdit per poder pagar les nòmines de tothom, perquè clar, no estaria només en perill el centre especial de treball, sinó que és tota l'entitat. Al final la tresoreria és conjunta a tota l'entitat, com està passant a tot Catalunya, que totes les entitats són multiserveis i el fet que hi hagi un servei, com és el centre especial de treball, que no rep el finançament, està posant en perill el global de l'entitat. L'Institut Català de Finances ha ofert crèdits però amb interessos. La Generalitat de Catalunya manté el compromís de pagar, tot i que encara no hi ha cap resolució formal. La gerent recorda que fa 4 anys els pagaments començaven a arribar a l'abril amb 4 mesos de retard, però l'any passat es van endarrerir fins al juliol. Aquest 2025, però, els centres encara no han rebut cap pagament ni cap resolució i això afecta a 72 treballadors d'aquí al Berguedà. Afecta el centre especial de treball, que ara mateix tenim 72 persones amb discapacitat contractades. Evidentment que les mantenim perquè nosaltres el compromís hi és. Al final les entitats socials són facilitadors d'una política pública i portem 50 anys treballant per aquest model inclusiu i que hi creiem, però sí que és veritat que si en el futur no hi hagués aquest finançament, sense aquest finançament és difícil mantenir aquests nivells d'inclusió social i crec que no està en discussió que hi hagi d'haver-hi aquest finançament. Tothom ja hi està d'acord, no? L'únic és veure com aquest pressupost de la Generalitat arriba per poder finançar a totes les necessitats. Els centres especials de treball reben finançament per dues vies. Una part està destinada al sou de les persones amb discapacitat i una altra cobreix parcialment el cost dels professionals de suport, que són figures que no existeixen en les empreses ordinàries i que són essencials per adaptar llocs de treball, fer seguiment familiar o mantenir el benestar emocional dels treballadors. La Fundació La Llar ofereix serveis de bugaderia, neteja, jardineria, residus, manipulats i buidatges, destrucció de documents i lots de Nadal. Comelles agraeix a la ciutadania i les empreses que continuen contractant aquests serveis perquè assegura que ara mateix són els que els estan finançant. La gerent afirma que la situació genera neguit i preocupació i demana que la Generalitat actuï amb urgència per garantir la continuïtat dels centres i el dret a treball de les persones amb discapacitat.